Aplaudiments entre el personal d'aquest gran magatzem. Després d'estar dos mesos tancat, reobren pràcticament de bell nou. Control d'aforament de màxim un 30% i evitar-hi aglomeracions són les dues importants mesures que s'han de seguir. A cada planta tenim una persona que es dedica a fer voltes i a controlar que en cada moment no hi hagi a determinats espais concentracions de massa gent. Als emprovadors, una vegada un client en surt, es neteja l'interior per rebre'n el següent. I la roba és vaporitzada per després passar 48 hores en quarantena abans de posar-la de nou a la venda. Hi haurà més gent, serà tot el tema de la roba, la roba infantil, la sabateria, pel canvi de talla, i després tot el tema de telefonia, tecnologia, fins i tot petit electrodomèstic, serà un dels espais que tindrà més demanda. Darrers preparatius també en aquest centre. Disposa de 86 espais comercials i pràcticament tot està obert avui. De les 5 portes d'accés que té aquest centre comercial, només en tenen obertes 3 per poder tenir un millor control de l'aforament. Uns sensors detecten el flux de gent que hi entra aquí al centre i avisen en tot moment de la quantitat de persones que hi ha a l'interior. Al principi, un poco de nervios, porque dices, a ver cómo lo voy a hacer todo, la cola, las medidas, pero la verdad que muy bien. Porque hemos pasado tantos días cerrados, es un sitio que me gusta para pasear. Els restaurants, 50% d'aforament dins i fora, i podran estar oberts fins a les 12 del vespre. Però el centre tindrà un horari de 12 del migdia a les 8 del vespre per poder tenir temps i desinfectar tots els espais.